es al revés. En un momento de cigarro y conmoción, tus labios se precipitaron en mi piel. Tú me amas con ese sabor y locura. Siento que se me encarna lo mismo a pleno sol que a luna. Y es que tú me amas con ese sabor y locura. Siento que se me encarna lo mismo a pleno sol que a luna. Tu vols córrer cap allà, eh? Afició. Com el que ho vols predicar? Ara el fes. Bon dia. Hem convocat aquest ple extraordinari, un ple que realment no era necessari, però degut a la política i a la bandera que ha fet qualque polític d'aquí, d'aquest camp de golf, nosaltres, per millor transparència, hem decidit convocar aquest ple. Un ple allà on debatrem, tindran oportunitat tots els membres del consistori en pronunciar-se a favor o en contra o amb abstenció d'aquest camp de golf. Aquest camp de golf reuneix tots els informes favorables per dur endavant i per aconseguir la llicència d'activitat. I a continuació, en la pròxima reunió, li donaran la llicència d'obres per poder ja realment desenvolupar el que és el camp de golf. Vull dir això que he dit, que qualcun ha fet una bandera, perquè realment això és un tema que sempre se sol dur a comissió d'obres i després a comissió de govern, i a comissió de govern surt ja directament favorable o desfavorable una llicència d'activitat, com sempre ha sortit. Jo vaig veure ahir unes informacions del secretari general del Partit Socialista, allà on deia que això era un tema polític, que no era un tema tècnic. Nosaltres des de l'Ajuntament vol dir que nosaltres és un tema tècnic, no és un tema polític. La política ja la faran el Parlament, el Consell, el govern, allà on vulgui. Nosaltres avui aquí ho duim com un tema tècnic. Una vegada jo he llegit tots els informes que tenim nosaltres, l'Ajuntament,
per donar aquesta llicència d'activitats, cada regidor se pronunciï com a editant a favor o en contra o s'estengui. Tindran dret a donar la seva opinió el Partit Socialista, Entesa, i també el Partit CDM-PP. Però no hi haurà debat. Una vegada cada un d'ells ha fet l'exposició, passarem a votació i cada regidor, mà alçada, dirà si està favorable, desfavorable o se vol estendre per donar aquesta llicència d'activitat. El projecte d'Escamp de Golf compta amb una declaració d'interès general emesa pel Consell Insular de Mallorca dia 22 de desembre de l'any 2006, amb tots els informes favorables i autoritzacions pertinents. Faré un breu resumen perquè la gent que no estigui enterada se pugui enterar. Pel novembre de l'any 1998, el Ple de l'Ajuntament de Muro va informar favorablement per unanimitat la declaració d'interès general. Posteriorment, per abril, l'Ajuntament va tornar a informar favorablement aquest projecte. Després, el Tribunal de Justícia han determinat pel gener de l'any 2003 i octubre de l'any 2004 de manera irrevocable que la normativa d'aplicació en aquest projecte era la vigent el dia 2 d'abril de 1999. En aquesta data no eren d'aplicació les directrius d'ordenació del territori, que entraren en vigor el 18 d'abril. I per aquesta raó, i perquè el projecte va tenir informes favorables de tots els organismes en competències en el cas, se li ha donat l'interès general. I per la mateixa raó, el projecte era absolutament legal. Dir ara que són d'aplicació l'ERDOT va contra la raó i en contra del dictamen dels tribunals. El projecte compleix amb tots els requeriments mediambientals pertinents, tal com ha dictaminat la Conselleria de Medi Ambient a abril de 1999, a juliol de l'any 2005 i ara per darrera vegada, dia 8 de gener de l'any 2008. La major part de la informació que s'està donant sobre aquest assumpte està manipulada i cercada. En contra del que s'està informant de manera continuada per determinats mitjans, el projecte protegeix totalment les àrees on es desenvolupa l'orquídia de Prat. Inclueix un pla de recuperació de la colònia d'abejarucos, originals que diuen. Ordena una àrea de transició en l'Albufera de 68.000 metres quadrats, que permaneix inalterable. Utilitza exclusivament aigua depurada pel rec incorporant un tractament terciari avançat. Controla exhaustivament l'aqüífer seguint les prescripcions de recursos hídrics. La Casa Club se projecta sobre una edificació existent, no existeix cap operació urbanística encoberta, se recupera una àrea profundament degradada, amb abundància de vertigs incontrolats. És un projecte modèlic de l'òptica de medi ambient, perfectament compatible amb el Parc Natural de l'Albufera. Els 4 tècnics municipals que han emès informes oficials en el procediment respalden la concessió de la llicència. El secretari interí, l'actual secretari, l'enginyer de camins i tècnic industrial. Només el TAC d'Urbanisme ha emès un informe no oficial i no vinculant que és contrari a la concessió de la llicència. Un informe jurídic extern, redactat per un gabinet d'advocats d'especialitat en consultoria urbanística, que des de Badia se va demanar per tenir més contraste, de la màxima solvència aquest gabinet, ha determinat que la concessió de la llicència era absolutament legal. El projecte del camp de golf del Platja de Muro s'emmarca de ple en la política de desestacionalització de la demanda i millora de qualitat de l'oferta turística del govern. És un element decisiu per al desenvolupament del turisme d'hivern a Muro. És un element fonamental per a l'economia i el futur del poble de Muro. Això és el que jo vull transmetre a aquests regidors antes de procedir a la seva intervenció. Que tinguin en compte que Muro realment ha anat evolucionant de ser un poble agrícola a poc a ser un poble semi-industrial i un poble realment turístic. Vivim d'una indústria turística que dona feina a molts ciutadans de Muro, que ara, amb aquesta instal·lació, quan se desenvolupi, donarà feina a més gent de Muro i que és un camp allà on hi ha oferta complementària. Això és una de les coses que en aquest moment va dir el regidor Mengual l'any 98, quan va defensar el camp de golf i el va votar favorablement. Per tant, ara passarem la paraula al cap
de cada partit perquè pugui fer la seva exposició i vos torno a recordar que no hi haurà debat. Bon dia a tots. El dia d'avui és un ple únic a sobre del dia que tracta del permís d'instal·lació d'un camp de golf a la finca de Son Bosc, just als límits de l'Albufera. Abans d'entrar en detalls sobre la nostra postura, voldria fer una següent exposició. A les passades eleccions municipals, tant Unió Mallorquina com la coalició PSOE-Entesa van aconseguir 4 regidors cada un. Posteriorment, es va signar un acord de governabilitat per a aquesta legislatura, allà on, entre altres coses, el primer punt diu que se compartirà la balia 2 anys cada un. Els 2 primers anys per Unió Mallorquina i els 2 darrers pel PSOE. Així mateix, en el punt número 4, diu que durant la present legislatura, tant si la balia és exercida per un regidor d'UM com si és exercida per un regidor del PSOE, el regidor que ostenti la balia es compromet immediatament després del seu nomenament a dictar un dictamen o un decret de balia, cosa que va fer Balda, delegant a la Junta de Govern la resolució de les llicències d'obra, instal·lació, obertura i informes municipals previs a les declaracions d'interès general i no recuperar aquestes competències en cap moment. Aquest document va ser signat per 8 regidors de l'equip de govern, els 4 d'UM i els 4 del PSOE-Entesa. Això es va fer perquè els problemes, per desgràcia, a la majoria d'Ajuntament de Mallorca, i aquí a Muro és un d'ells, tenim en aquests moments 2 baldes pendents de sentències judicials relacionades amb temes urbanístics. Per tant, el que fem ara aquí és escenificar un incompliment del pacte que van fer duent a ple avui una llicència d'instal·lació que mai s'havia duit a l'Ajuntament. En quant al tema del camp de golf, la coalició PSOE-Entesa ha estat sempre contrari a aquest projecte. Però també sempre havien dit que respectaríem els informes jurídics i si aquests haguessin estat favorables, nosaltres en tot cas ens estendríem per no prevaricar. Vull recordar que la passada legislatura, quan a través d'una moció de censura jo vaig ser Balda, mesos abans, en aquest Ajuntament, es va presentar una moció sobre l'interès general del camp de golf i els partits que ara estem governant, Unió Mallorquina i PSOE-Entesa, varen votar en contra de l'interès general del camp de golf. Tots, i el Balda, inclús se va estendre, el Balda Pilar. Amb això vull dir que no entenem, quan tenim informes desfavorables del tècnic urbanístic de l'Ajuntament de Muro, que fins ara havien valgut i segueixen valguent, només no han valgut, en aquest cas en particular, informes desfavorables dels serveis jurídics del Consell de Mallorca, territorial, informes jurídics desfavorables del govern de les Illes Balears, no entenem com UM no té en compte el que va dir ara fa uns mesos per poder entrar juntament en la moció de censura, no té en compte aquests informes i ara, segons pareix, va votar a favor del camp de golf. Per tant, la coalició PSOE-Entesa considera que no es pot concedir aquesta llicència d'instal·lació expedient 21/2007 Golf Platja de Muro Oceà per a la instal·lació d'un camp de golf a les parcel·les 35, 36 i 39 del polígon 9, donat que la legislació urbanística no diu en cap moment que la normativa a aplicar en la data, i això és molt important, de la concessió d'un interès general hagi de ser la mateixa que s'ha d'aplicar en el moment de concedir el permís d'instal·lació i la llicència d'obres i per tant s'hauria d'aplicar la llei de disciplina urbanística que diu que la normativa aplicable és la del dia de l'atorgament dels permisos, és a dir, la normativa vigent l'any 2007 incloent les dos.
Segons aquestes, les DOT, que van ser aprovades quan governava el Partit Popular, paradoxalment, el camp de golf de Son Bosc es troba un 95% dins una zona APT, Àrea de Protecció Territorial, Ribera del Mar, que no permet, diu taxativament, la creació d'un camp de golf dins l'àrea de protecció. Això ho diu la llei. I aquí, per veure, no sé si ho veureu, el groc és el camp de golf, això és la zona de protecció, i tot el camp de golf està en aquesta zona d'APT. La llei i les DOT el protegeixen que no se pot construir dins aquesta zona. A més, la sentència dels tribunals, com ha dit el Pablo anteriorment, això sí que és sesgat. Només obligava el Consell de Mallorca a resoldre l'interès general, d'acord a la normativa vigent del març del 99, i encara no havien entrat en vigor les DOT. Però en cap moment aquesta sentència obligava l'Ajuntament a aplicar aquesta mateixa normativa per a la concessió dels permisos d'instal·lació i d'obres. Aquests arguments que vàrem exposar al PSOE i Entesa, registre d'entrada 3.510 de 29 d'octubre de l'any 2007, ja fa bastant de mesos que vam dir això nosaltres, ara en aquests moments s'han vist corroborats per diferents informes jurídics, tant municipals com per part del Consell de Mallorca, com per part del govern de les Illes Balears. En quant a l'informe d'estat tècnic, urbanístic, municipal d'aquest Ajuntament de Muro, 18 de novembre de l'any 2007, en la seva conclusió final diu, taxativament, denegar la sol·licitud de permís d'instal·lació per l'activitat de camp de golf a la finca Son Bosc al terme municipal de Muro, expedient 2007-21, promoguda per l'entitat Golf Playa de Muro S.A. per no ajustar-se la sol·licitud a la legislació aplicable, d'acord amb el que disposa l'article 69 de la llei 16/2006 de dia 17 d'octubre, de règim jurídic de les llicències integrades a l'activitat de les Illes Balears. Abans d'entrar en debat, si hem d'entrar o si ha d'haver rebatre qualque postura, voldria parlar de les famoses indemnitzacions. L'Ajuntament no hauria de pagar cap tipus d'indemnització a la promotora. S'ha fet córrer per dir Muro que hauria de pagar. Això és mentida. Les eventuals indemnitzacions, si aquestes s'haguessin de pagar, mai podien ser exigides a l'Ajuntament de Muro, mai. Perquè aquesta llei va partir d'una llei de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Per tant, Muro mai tindria que pagar cap tipus d'indemnització. En quant a l'informe de presidència del govern de les Illes Balears, a més dia 30 de novembre de l'any 2007, diu, doncs bé, la normativa que l'Ajuntament ha de considerar per resoldre la sol·licitud de la llicència d'activitat és la vigent en el moment de resoldre-la. És que això ho diu la llei, no ho diu nosaltres. En conseqüència, i atès que en la normativa actualment en vigor, en concret la llei 699, que són les DOT, Direcció d'Ordenació del Territori i de Mesures Tributàries, a la qual s'han d'adaptar als instruments de planejament municipal, l'ús que es pretén figura com a prohibit. Procediria la denegació de la llicència municipal d'instal·lació. En quant a l'informe del Consell, a més, pescat de serveis jurídics administratius d'urbanisme, dia 20 de novembre de l'any 2007, diu, per tant, l'acte declaratiu d'interès general no és substitutori ni inclou la llicència municipal d'obra i d'activitat, ja que aquesta la dona l'Ajuntament, perquè se cenyeix a declarar la necessitat de l'emplaçament de l'activitat en sòl rústic, però per si mateixa no permet al promotor la realització dels treballs de construcció, d'obra o instal·lació a dur a terme. També aquest organisme fa referència a les indemnitzacions i diu, així hem de fer notar que el règim de protecció no genera indemnització, quan malgrat el fet d'existir autorització que permeti la realització d'instal·lacions o obres, l'actuació afectada no hagi estat executada. Aquí, que jo sàpiga, no ha fet cap obra, per tant, no hi ha cap tipus d'indemnització. Ara bé, vull dir, aquí no s'ha fet cap obra. Per tant,
no hi ha cap indemnització. Ara bé, si doneu permís al Partit Popular i Unió Mallorquina i comencen les obres, vosaltres sereu els únics responsables davant el poble de Muro de les possibles indemnitzacions i el poble de Muro, possiblement, vos fer responsables de que hagin de pagar això. Però en aquell moment no hi ha cap tipus d'indemnització. I encara que sabem que per primera vegada aquest Ajuntament, el Balda ha prescindit de l'informe del tècnic de serveis jurídics de l'Ajuntament de Muro, perquè sabia que aquest informe era desfavorable a l'atorgament de la llicència de camp de golf. I en canvi sí, ha tingut en compte el del secretari accidental. Volen fer constar que en aquest informe de dia 8 d'octubre de l'any 2007, a la seva conclusió final, diu el secretari accidental que la tramitació del permís d'instal·lació d'activitat és procedent per donar compliment a la sentència del jutjat del contenciós administratiu. Cal recordar que aquesta sentència només fa referència a l'interès general i, com hem vist abans, la concessió d'interès general no inclou en cap moment la concessió de llicència d'activitat a l'obra. L'informe del Consell diu ben clar que l'atorgament de la declaració d'interès general no és una fase de procediment de la llicència d'obra, sinó un procediment administratiu autònom i acumulatiu. A més, han de tenir en compte la sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia número 303/2005, que si qualcú vol consultar, de dia 9 d'abril, que fa referència a aquest fet. En cap moment aquest informe del secretari accidental de Muro no ha tingut en compte les DOT que estan vigents ara mateix i que, per tant, són d'obligat compliment en el moment de concedir aquesta llicència. No creiem que el secretari accidental pugui al·legar error o omissió en el seu informe. Ara bé, ha estat molt cautelós dient d'aquesta manera, molt sutil, que la tramitació del permís d'instal·lació és procedent, que la tramitació del permís d'instal·lació és procedent, però en cap moment diu que es pot donar la llicència. En canvi, els altres informes diuen de forma taxativa que s'ha de denegar aquesta llicència. Per tant, l'informe del secretari accidental i res és el mateix. Vull dir que el secretari accidental és el que ara ocupa la plaça d'oficial major, que va actuar com a tal uns mesos abans que arribés el secretari actual que està aquí present. Per tant, tots els membres de la coalició PSOE-Entesa que formen part d'aquesta Junta de Govern de l'Ajuntament de Muro volen que costi en acta aquest escrit i manifestar que el nostre vot serà en contra de la concessió de llicència d'instal·lació i posterior llicència d'obres. Hem de dir també que si l'equip de govern no vota conjuntament en el mateix sentit, hauran de ser els tribunals els qui dilucidin sobre la legalitat o no d'aquesta llicència. I per acabar, voldria dir que va cridar l'atenció una carta al director de diversos diaris on una ciutadana es dirigia al Balda de Muro. Li deia que aquí on ell només veu fens i enderrots a son bosc, es pot gaudir d'un espectacle únic en el món, ja que fins un centenar de falcons marins es concentren cada hora baixa, cada cap vespre, entre els mesos de març i juliol a les dunes de son bosc, per caçar els escarabats que surten de l'arena, i també fa referència a la zona més important i única en tota Europa per l'orquídia del Prat, i en la més alta biodiversitat de les Illes Balears. Pensi que els fills de regions més joves d'aquest consistori i el nets dels més majors possiblement no tinguin ja ocasió de gaudir d'aquest marc incomparable. I seria una pena que els propis nets del Balda haguessin de pensar algun dia que això va ser per culpa del meu predicador. Gràcies per tot.
Ordre! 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 Continuem el ple. Martí. Continuem el ple. Martí. No, un moment. No, un momentet. Un moment. Un momentet. Aquí dius per xerrar tots, eh? Antes de començar el ple, bé, doi, antes de començar el ple he dit que xerrarien els portaveus. No, a l'ordre del dia tu dius que poden xerrar tots. Ja que és un acte de dret que tenim, el dret de participació, he dit que xerrarien els portaveus i he dit quan he començat. Ara toquen en Martí. no, un moment. Jaume, jo com a membre que té dret de vot a la comissió de govern, demano el dret de paraula. I jo també jo soc regidor de Medi Ambient i crec que no han xerrat en cap moment dels temes Jo mediambientals. quan hem començat he dit que havien de xerrar, tenien dret a xerrar. L'ordre del dia diu que tenim, han d'exercir el dret de participació de tothom. Que ho tregui de fora. Amb bé. Aquesta ja és bromar, Que ho tregui de fora. Els membres, ha dit. Ha dit els portaveus. També forma part. Vicenç. Senyor secretari, Vicenç. quan he començat he dit que hi havia de poder xerrar i intervenir. Jo me sona aquí dels portaveus de cada partit. Ha dit els portaveus. Per tant, intervendran els portaveus. Ha intervengut. Moment. Els portaveus no s'ho han entès, no? Jo entenc. Per favor, jo demano aquí se'n va a de fora del carrer, perquè aquest senyor aquí, almenys què està fent? Per favor, si no, vull dir en la sala. Feu el que vulgueu. Val més escoltar, lo bo i lo dolent, cadascú que escolti. Senyor secretari, he dit que havien de parlar els portaveus. Bé, d'acord. El senyor Amengual ha acabat la seva intervenció. No. Sí, ha acabat. L'han aplaudit. Senyor Martí Fornés, intervengui vostè. El meu vot és vinculant i el de Martí Fornés no ho és. Bé. Senyor Barba, perdona que li digui, però vostè, a l'ordre del dia, diu que fet d'atorgar l'exercici de dret de participació política i promoure el debat entre totes les forces polítiques que comparen el consistori. Cada força política té un representant. Per tant, el nostre representant no ha acabat de llegir. Si la gent vol aplaudir, pot aplaudir en qualsevol moment. Ell no ha acabat de llegir. Jo som un membre... Per favor, som un membre nat de la Junta de Govern. El meu vot és vinculant, el del PP no ho és. Jo demano de paraula i que la gent calli i respecti el torn de paraula. No tenien de por ningú, jo. Ja venga, de demostrar. Ja, si no tenen por, que xerren també, perquè a cada plenari, vull dir una cosa, a cada plenari, tots els membres del poden xerrar. D'entrada jo he dit que hi havia de xerrar. I vull fer una concessió. Tu, com a cap de llista, o cap del partit vostre, encara deixa de ser. Pot xerrar. Vinga. I després no pot intervenir més que el senyor Martí Rami. I doncs jo ara xerraré, naturalment, jo el que vaig a dir no estic preparat per mi, estic preparat per els meus companys, per en Jaume, que és de la regió de Medi Ambient, i també per Ramon, que forma part del govern. Jo ho llegiré literalment, ja que això no era el meu estil. En primer lloc, esteu quin és? Això és el meu. Això és teu? Sí, comença per aquí. Ara llegeix l'escrit que havia de llegir